La caleta de la Lili. Una visita molt important. Quines t'agraden més, pare? Les de color verd o les vermelles? Les de color verd. Pare, em vaig posar les verdes l'última vegada que vam anar al cafè. Doncs, una de cada? Au, pare! Què has vist, Gavi? Guaita! Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? D'acord, Lili. Seré aquí arreglant-me si em necessites. Molt bé, pare! Corre! Ostres, guaita, Gavi! Potser són unes ulleres per llegir el diari. O potser són per disfressar-se. O potser són per fer veure que ets algú molt important. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Hola, hola, capità Salat. Benvinguts a bord de la Dalila. Aquesta vella barca és a punt de salpar. Hola, com va això, capità Salat? No tu, els llamàntols. I vostè qui és, doncs? Sóc el seu mariner nou. Caram, mariner! Portes uns bigotis propis de tot un llop de mar. Però si sóc jo, Salat. No ho hauria endevinat mai. Oh, terra a la vista! Gràcies, Salat. De res, Lili. Arriba la lloca. Atenció, aquest és un tren discrecional, va directe al castell Cerví. Amb aquesta càrrega de pastissets? Lord Cérvol espera una visita important. Ostres, que podem venir. Esclar, tothom del tren. Operadora! Operadora! Però que malament que se sent. Benvolgut professor Morro Llarg. Perdó, què diu? M'ha dit que no pot venir avui a visitar les meves escultures. Ho ha dit. Quina llàstima, doncs. No, esclar, ja ho entenc. Passi-ho bé. El professor Morro Llarg té feina i avui no pot venir al castell. Diu que vindrà la setmana que ve. Ostres, no. Me'n vaig a dormir. Ai, mare meva. Pobre Lord Cérvol. Quin disgust més gros que té. A Lord Cérvol li encanta ensenyar les seves escultures. Tant de bo pogués venir algú altre a visitar Lord Cérvol al castell. Oh, potser podria venir algú? Bona idea, Lili. Però vols dir que no et reconeixerà Lord Cérvol? Ja ho tinc! Faré servir el meu tresor marí. Ostres! Sóc el professor... Oi, mongetera! No, gràcies, tinc feina. Bon dia, Lord Cérvol. Sóc el professor Mongetera. El professor Mongetera? Sí, m'envia l'eminent professor Morro Llarg. L'envia l'eminent professor Morro Llarg. Sisplau, faci'm el favor de passar, professor. Deixi'm agafar-li el seu tendal. No cal, gràcies. Doncs, en aquest cas, sense més preàmbuls, passem directament a les meves escultures. Gavi! Necessita alguna cosa, professor Mongetera? Doncs sí, gràcies, si no li sap greu. És que provo de fer anar els peus. Naturalment. Potes palmades. Que extravagant. Gavi, camina! D'acord! Aquest d'aquí és el meu gran oncle Banyut. El trobo realment esplèndid. I aquest és el cosinet Desmond, que tenia les banyes tan llargues, curiosament, com la tieta Mirtil, que és aquesta d'aquí.
M'haig de disculpar, professor Mongetera, he parlat massa. Ja ho tinc, li ve de gust fer un te amb pastissets? Oh, i tant, sisplau. Amb molt de gust. Doncs bé, aquests són de pastanaga i coriandre, i aquests són de flor de saüc i julivert, i els meus pastissets preferits de xocolata i canyella. Em sembla que en tastaré un d'aquests. Ai, renoi. Ah, el de pastanaga i coriandre. Bona elecció. Ostres, rebesàvia! Però quin greu que em sap. Ai! Professor Mongetera! Lili, Gavi, Lloca, sou vosaltres? Sí, Lord Cèrvol. El professor Mongetera, éreu vosaltres disfressats? Doncs sí, Lord Cèrvol. Està bastant trist perquè el professor Morro Llarg no podia venir. Que t'hem creat un visitant. Ens pensàvem que et faria feliç, però potser no te n'ha fet gaire. Feliç! Amics meus, feia anys que ningú em feia riure tant com m'heu fet riure ara. Sóc el cèrvol més feliç de la caleta del tronc. De debò? Esclar! Lili! Ja és hora de tornar a casa, ara. Tens gana, Lili? Tinc molta gana, pare. A taula, doncs. Moltes gràcies, cavaller.